Benvinguts, benvingudes al Joc de l'Oca d'Empordà Televisió, el programa on barregem entrevista i entreteniment. Els daus i l'atzar decideixen les preguntes que li fem al nostre convidat. I avui ha vingut a jugar a nosaltres al Joc de l'Oca el senyor Jaume Mac. Benvingut. Gràcies, Pere. Jaume Mac, de Castelló d'Empúries. De Castelló d'Empúries. Molt bé. Havia jugat alguna vegada al Joc de l'Oca? Sí, sí, sí. Doncs començarem a jugar, tenim el tauler, el dau, i després la casella número 1, sempre demanem al nostre convidat que es presenti. Perfecte, doncs sóc en Jaume Mac, de Castelló d'Empúries, d'adopció, de fa 20 anys, juncarenc de naixement. He estat regidor a l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, en el govern, durant els darrers 18 mesos, en substitució d'un company. I bé, doncs ara sóc jo qui encapçalaré doncs, el que és la candidatura de la CUP per les municipals de Castelló d'Empúries. Molt bé, feta la presentació, comencem a jugar. Tirem el dau? Tirem el dau. A veure, i el dau d'envoltes i ens surt el número 1. Bé, bé. Ens en anem a la casella 2 i a la casella 2 ens pregunta el joc per què es presenta com a candidat. Per què em presento com a candidat? Primera, partint de l'experiència de que m'he sentit molt bé dins del projecte polític de la CUP, m'he sentit molt bé en l'àmbit de la gestió municipal, m'he sentit molt bé formar part d'un equip de govern, doncs crec que si hi ha la predisposició i la disponibilitat, doncs, i els companys han considerat que puc aportar més, doncs hem d'aprofitar-ho. Molt bé, queda contestat, continuem jugant. Tirem el dau. Tirem el dau. I el dau gira i ens surt el número 3 que ens porta a la casella 5, una oca. Oca. Per tant, d'oca a oca i tiro perquè em toca. Però li he de fer abans la pregunta de la casella 5. I a la casella 5 el joc ens pregunta la seua cançó preferida és? I després li demanaré, pot cantar-ne una estrofa? Ostres, són dos compromisos. M'agrada molt tocar el piano, amb el que tinc moltes cançons preferides en piano, que no són cantables, poder. Però sí, una cançó que m'ha acompanyat sempre en tota la vida, potser ha sigut el Bohemian Rhapsody de Queen. Però ara el compromís és entonar... No obliguem a ningú, eh? No, no. És una invitació, eh? És el joc. Ostres, aviam, eh? No hi ha cap nota d'entrada, no? Aviam. Mama, just kill the man. I pour again against his head. I pull my trigger, now he is dead. Mama, life is just begun. Ja està, ja. Molt bé, deixem-ho aquí. Molt bé, molt bé. S'agraeix, s'agraeix a l'estona i gràcies per compartir... Ai. Amb els espectadors i d'oca a oca i tiro perquè em toca ens anem a la casella 10 i a la casella 10 és una pregunta bueno, política, un personatge en aquest cas no polític, no polític que miri i el per què, un personatge no polític que miri i el per què. Ostres. Si no n'hi ha cap, no n'hi ha cap. No, no, sí, sí, hi ha mil personatges per admirar. Crec que la política està present en molts àmbits de la vida. Ja sigui, fins i tot en el cultural, sempre hi ha un component polític. De fet, el component polític seria aquell component de servei una miqueta a la població, a l'entorn, a la comunitat. Ostres. Més que un personatge, no sé... Potser a un col·lectiu, a unes, no sé, a un tipus de gent que ha fet molt, molt per cuidar, moltes vegades deuen passar per desapercebuts, però fa molt per cuidar la població, fa molt per cuidar la família, que potser serien, jo admiro, els avis, les àvies, en aquest sentit. Molt bé, doncs queda contestat, que giri el dau, continuem jugant. Continuem. Endavant. Va, el tenim al dau, d'on voltes? Un 6, un 6. I el 6 ens porta a la casella 16. I a la casella 16 tenim el següent nom, la següent pregunta. Digui'm tres manies que té. No s'hi val dir no en tinc cap. Uf. Tres. Petites. Sí, sí, aquí a vegades els... Bueno, ara que hem estat
arreglant una seu per la CUP i més volem convertir-la en un casal i els meus companys ho han patit, ostres, la mania per quan es fa una cosa es fa bé, no? Si has de pintar una paret, l'has d'abans haver deixat ben llisa, ben macillada, ben lijada, no? Que estigui preparada per rebre la pintura. Podeu... Una mania, em falten dos. Em falten dos. Falten dos. Bueno, jo crec que aquest trastorn obsessiu-compulsiu el tinc en diverses facetes, fins i tot amb la feina, amb els controls, soc molt d'Excels. Això sí, és una mania, és una mania. Tot el que pugui controlar-se, calcular-se amb un Excel, crec que val la pena fer l'esforç i fer-ho, i aquesta seria la meva segona mania, els Excels. I ens falta la tercera. Mania o...? Mania. Una mania, una dèria, en l'àmbit polític, professional, personal, a casa. Ostres, clar... No sabria què dir-te, ajuda'm, Pere. No té cap, no té cap. No, sí que en tinc, però crec que totes serien d'aquest estil, però... Deixem les dues que ens ha dit, sí. Els Excel, els fulls de càlcul, fer les comparatives i les coses ben fetes. Exacte. Molt bé. Bueno. Doncs res, continuem jugant, tirem el veu. Tenim més de 14 minuts, anem molt bé, anem de temps per acabar la partida. El 5, i el 5 ens anem a la casella... La casella 21. Aquesta riu. A la casella 21, va, aquesta és política. Digui tres propostes que posaria en marxa si és escollit alcalde. Tres. Tres propostes. Necessitem espais de socialització transversal. Una proposta seria retornar al centre l'espai que havia sigut i, a més, dinamitzar-lo amb espais intergeneracionals. Una altra proposta, si depengués de mi i de la proposta política, doncs seria millorar i posar a disposició de la població infraestructures esportives, com patis escolars, durant tot el temps possible, perquè puguin ser gaudits el major espai de temps possible. I una tercera proposta. Clar, és que aquí ja anem... Desturistificar el model econòmic. Molt bé, doncs ja tenim tres propostes i continuem jugant, tirem el dau. Tenim 12 minuts de temps, estem a la casella 21, un 6, molt bé. Doncs el 6 ens porta a la casella 27. Molt bé, la casella 27, que veiem que hi ha aquí un trenc, Loca ens pregunta, l'estació de Figueres, al centre o a Vilafant? Sense cap mena de dubte, al centre. El transport públic ha d'estar al centre de les vides, no a les perifèries de les ciutats, ha d'estar al cor de les ciutats. I hem de fer una aposta clara per mantenir tota aquesta infraestructura pública al més a prop del cor de les ciutats possible. Molt bé, doncs queda contestat i continuem jugant. Tirem el dau. Tirem el dau i donem voltes i ens surt el número 6. Ostres, en fem 20. Sí, anem, 11 minuts. 11 minuts... Ah, el laberint. Per tant, té una penalització d'un minut. Hem perdut un minut, però tenim un bon coixí. I a la casella 33 tenim la següent pregunta. Diputacions provincials o vegueries? De fet, l'àmbit supramunicipal que ha de servir per ajudar aquells municipis que per població, per recursos, no poden disposar d'uns serveis, com pot ser el d'habitatge, escombraries, joventut, tècnics compartits, crec que el que prima és una proximitat. Llavors, crec que, contra més petit sigui l'àmbit supramunicipal, més a prop i més realista pot ser la zona on actua. Per tant, diria que si hagués de triar entre diputació provincial o vegueria,
Molt bé, doncs queda escollit, queda contestat i anem a jugar. Tenim 9 minuts, es pot estendre amb les respostes. Tirem el dau. I el dau d'on voltes i anem a les 6 i, per tant, ens en anem a la 39. Hem superat la mort, que podia, hem superat la mort. Que podíem anar directament una altra vegada a tornar a començar, que ja ens ha passat. I la 39, els nostres espectadors veuen aquí que hi ha uns molins i la pregunta és la següent. Parc eòlic marí a la Bahia de Roses, a favor o en contra? Crec que aquesta és la pregunta més fàcil, Pere, que m'has fet fins ara. Fa el joc, o fa l'oca, eh? Sí, sí, no, jo crec que, doncs, hi tenim aquí una mà amiga, perquè, sense cap mena de dubte, renovable sí, però no així. No de la manera com s'està plantejant. No amb l'afectació que això pot tenir al territori. No amb enfocar totes aquestes energies renovables en què siguin plantes facturables, o sigui, regalar, subvencionar a empreses que faran una inversió la venda i comercialització d'aquesta energia. Hem d'actuar, hem de fer-ho bé, però hem d'anar a l'idea, però hem de fer les coses bé. Hem de posar-nos les piles amb les energies renovables, hi ha moltes altres possibilitats i, a més, hi ha, jo sóc un ferm partidari de la creació d'una mena d'agència pública de l'energia on qui gestioni tota aquesta producció d'energia sigui la mateixa població, sigui públic i no sigui una empresa on s'hagi de facturar. Molt bé, doncs queda contestat, ben explicat, tenim 7 minuts, tenim 3 intents per poder arribar a l'última casella, guanyar el premi, el minut d'or, i en tot cas el convido a tirar el dau, tirem el dau. A veure el dau, si ens farà donar gaires voltes, el 2, 1 i 2. I per tant, no li puc fer la mateixa pregunta, vaja, però li en faig una altra que potser també li agradarà. Creixement o decreixement urbanístic? Creixement o decreixement urbanístic? Creixement urbanístic no, mentre tinguem... en el cas de Castelló, tinguem més de 1.000 habitatges buits. Creixement urbanístic no, mentre tinguem més de 3.000 habitatges segrestats pels habitatges d'usos turístic. Un creixement urbanístic en aquestes, seguint aquest mateix model, ens farem un flac favor. Per tant, no ha d'haver-hi un creixement urbanístic en cap cas. De creixement urbanístic, en quins termes es plantejaria un decreixement urbanístic? És el fet de que es planteja que el municipi no només ha de conservar la mateixa trama urbana, sinó amb el sentit de no créixer en volum, en edificació. Sí, doncs decreixement. Molt bé, doncs queda contestat. Estem a la casella 39, ens falta un salt per arribar a l'última casella, 6 minuts, i és el segon intent que farem. Per tant, el tercer entrarem ja directament. Directe. Tirem el dau? Tirem el dau. A veure, què ens depara la sort? Quin número? El 3. 1, 2 i 3. Ens anem a la casella 38 i a la casella 38 li farem la següent pregunta. La seva darrera pitjor i millor acció. La millor acció i la pitjor, la seva darrera, la que tingui més propera, que se'n recordi. Alguna petita mal i feta. Millor i pitjor de resultat o millor i pitjor d'intencionalitat? Vostè decideix. Ostres, estic pensant la pitjor, perquè... Comenci per la millor. La millor? És que n'hi ha moltes. No, per sort... crec que la millor, de les millors accions que he pogut fer, ara, darrerament, això, recollir el relleu d'en Joan Basí i encapçalar aquest projecte polític. Molt bé, tenim la millor, ara una petita mal i feta, la pitjor, o aquella que se'n repenteix, que ostres, la tornaria a fer de manera diferent. És difícil. No per amagar res, sinó perquè... La pitjor.
Bueno, tenim temps, no? Podem anar... Sí, tenim temps, podem anar-ho allargant, 4 minuts. Tenim 4 minuts. Potser alguna feina, alguna tasca que s'ha de fer a casa que no es fa. Mm. Aquell compromís que s'ha dit i no s'ha fet. Ai, ostres, ara em sap greu quedar-me en blanc en no, aquesta, no, perquè... No, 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 si no n'hi ha, no n'hi ha. No, segur que n'hi ha, segur que n'hi ha, però... Es queden de que ho hem esborrat. Que es quedin amb l'imatge de que ho faig tot bé i que no hi ha... S'esborren les pitjors i anem pel tercer intent. Per entrar dintre, estem a la casella 38, tirem el dau. A veure, igual entrem directes i surt el 5. 5, 1... Ah, anem directes, perquè era el tercer, el regidor diu que era el tercer, per tant, si no anàvem... anem directes. Però li faig la petita pregunta de quina va ser la darrera vegada que va passar vergonya? Pot ser vergonya aliena, de dir, ostres, si trobés un forat m'hi posaria aquí. Pot ser per una situació... Vàries vegades. Bé, bueno, vàries vegades, vull dir, és una situació que m'hi poso. L'última. Fins i tot tinc la cosa estranya de... quan miro sèries, pel·lícules, quan els protagonistes que surten fan alguna malifeta, fan alguna cosa que no haurien d'estar fent, em poso inexplicablement nerviós i ho pateixo, com què estàs fent, per què estàs dient mentides, per què estàs fent això i... I en el món de la política? En el món de la política. En el plenari, escolti, que dona molt de joc, això. Sí, però per sort tenim uns plenaris... força tranquil·lets en aquest sentit. Però, mira, sí, a vegades quan els regidors se'ns demana, per exemple, jo d'habitatge, se'ns demana moltes vegades que altres regidors volen accedir a llistats d'habitatges ocupats, volen accedir a informació privada confidencial que ni tan sols jo com a regidor hi puc accedir, que a més el fet de poder-hi accedir, poder tenir aquesta informació que per mala sort pogués fer-se pública o algú se'n pogués apropiar, això afavoriria, doncs, en aquest cas, màfies per les ocupacions, perquè posaries una informació que crec que no cal. Estem parlant de direccions concretes, eh? Doncs en aquest moment sí que sento una miqueta de vergonyeta, de sentir, hòstia, això no s'hauria d'arribar a preguntar en un ple. Molt bé, doncs queda contestat, 2 minuts, es pot adreçar a la seva càmera, que és aquesta d'aquí, i pot dir i exposar que vostè... vulgui i cregui convenient, tot seu. Bé, doncs ja hem acabat el joc i he començat a presentar-me, que sóc qui encapçalarà la candidatura de la CUP a l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, i vull fer èmfasi en això, en què sóc la persona que encapçala un projecte. Un projecte que no va de persones, no va de nombres, no va de qui va davant, qui va darrere. De fet, la nostra llista és una llista molt extensa, és una llista que... porta gent que és de dins de l'assemblea, gent que és a fora de l'assemblea, gent que aporta i pot aportar moltíssim i que tan important és el primer com el darrer. Sí que l'ordre ha vingut determinat per la disposició, per la predisposició a accedir-hi, però el que vull dir amb això que és que nosaltres al capdavall intentem representar la població i que aquest projecte, sense aquesta llista heterogènia i sense vosaltres, no té sentit. I us vull convidar, m'agradaria molt, ens agradaria molt a l'Assemblea que participéssiu en els propers 3 debats que farem de planificació de la programació, de quins seran els 3 eixos que treballarem, perquè totes les aportacions, tots els inputs que ens poden arribar, és el que ens ajudarà a fer el projecte més realista. I al capdavall estem aquí per vosaltres. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per venir i jugar amb nosaltres al joc de l'oca. Molta sort el dia 28 de maig. I a tots vostès, la partida s'ha acabat. Els convidem a tornar a la propera partida. Esperem que hagin passat una estona entretinguda amb nosaltres. A reveure. Adéu-siau.